Des del 10 de juliol, al carrer de Castellbell i d'Antoni Gaudí de Reus han patit afectacions al trànsit amb motiu de la urbanització exterior del futur centre cívic Gregal. La remodelació urbanística, que consistirà en l'ampliació de voreres i la creació d'una cruïlla del carrer de Castellbell amb el carrer Gaudí, ha obligat a tallar el trànsit dels dos carrers, restricció que s'allargarà fins al mes de setembre. Les obres d'aquesta zona han coincidit amb les de la remodelació de la plaça del Víctor i el carrer Ample, que van iniciar-se el gener d'aquest any. Des de Canal Reus hem volgut sortir al carrer per conèixer com està sent el procés de la remodelació urbanística de l'espai i com està afectant els veïns de la zona nord de la ciutat. Trobem disparitat d'opinions. Alguns ciutadans s'han queixat del soroll i la mala senyalització. Altres consideren que suposarà una millora per la ciutat, tot i que provoquin certs problemes de mobilitat. Pues que siempre hacen lo mismo, lo hacen en verano y no se puede aparcar, interrumpen todos los comercios y va mal para todo. Sí, ese es un problema, porque hay que dar más vueltas y para buscar una salida para ir para el centro. Estamos en verano y se supone que en verano hacen obras, que habrá menos gente de vacaciones y que son para mejora de la ciudad. Bueno, jo tinc un centre d'estètica i la gent el que es trobava al principi de tot és que la gent venia i la salinització no estava ben feta, perquè no trobaven què és el que tenien que fer. Bueno, la veritat és que ja porta un temps i fan un munt de soroll i entra un munt de pols. Bàsicament visc aquí a la zona, així que m'afecta bastant i la veritat tampoc sabem quan acabaran. A veure, a mi especialment no m'afecta gaire perquè jo és una zona que visc i per tant a nivell de vehicle no l'utilitzo, llavors no trobo que m'afecti gaire. Però el tema de no cotxet i tot això sí, perquè a vegades per vindre aquí a l'Ametlla vinc de fer la volta per baix o la volta per dalt. És esgotador perquè amb la calor que fa i l'aixafogó has de donar tombs innecessaris que potser quan no hi eren no havies de donar. A conseqüència de les obres i per minimitzar l'afectació i garantir l'accés als aparcaments privats, s'han produït canvis en el sentit de la circulació d'alguns vials, un fet que també ha causat certa confusió entre els conductors que circulen per la zona. El projecte també ha repercutit en el recorregut de les línies del bus urbà, ja que s'ha hagut d'anul·lar les parades Niloga 2 i Llibertat fins al 8 de setembre.